Avui tenim un programa de carreres, però abans coneixerem les futures promeses dels millors hipòdrons. Comença el web. I això què és? Per evitar coca-cola? Sí, esto es para evitar que de patades. Ara tinc una lletuga blava que entenc allí baix. Escamul es va dar amb Bartomeu Roques, que vivia just aquí baix. El mateix any que m'ho va dar, es va morir, ell. Sí. Perquè tu, Ricard, el més segur que n'hauràs rebut de més d'una, no? Un par de patades, sí. Però no és l'únic cas, m'ho han dat altres coses que escamul es dava, que era l'únic que ho tenia, aquell any es moria. Opa! Opa, manes, manes, manes! He collit un pont de lluvert per fer sopa de xaquers. Tu què ets, socorrista d'aquí? Sí, sí. Eh? Sí. La frescor i l'agraït que t'havia semblat aquella lletuga i poder-la recollir i poder-la menjar no té preu. Això és un talaiat que és el que dona nom en aquest puig, que se diu la talaia. Els nens aprenen a veure d'allà on venen les coses realment i poder regar aquella planta i veure amb el sol i que no lletuga no està a una estanteria d'un supermercat, sinó que lletuga ha estat 3 mesos a l'horta o 2 mesos, depèn de l'estació de l'any. Uep, com anem? Uep, com anem? Uep, com anem? ¿Qué tal, Ricardo? ¿Cómo la ves? Muy buena potra. Bon dia! Bon dia. Com anem? Què tal? Com va això? M'han dit que havia de venir a conèixer per aquí la campana de l'any passat. Sí. Eh? No m'he equivocat de puesto. No, no, ara endivinat, ara endivinat. Què tal? Com va? Bé, vosaltres? Bon dia. Bé, hombre. Què tal? Molt bé. Bé, i quina feina teniu preparada avui per aquí? Bueno, aquí ara ha vingut en Ricardo, hem de mirar que llego, perquè ha tingut la pollina fa 10 o 11 dies, i ha de mirar ben com està, per tornar-lo a inseminar en el xaval, i llavors ha de vacunar queixa, que està a 2 mesos de perill, i hem de posar darrere vacuna antibort. Tu, per lo que pareix, no... no ets mallorquí? No, soy italiano. Italià? Del nord d'Itàlia. Del nord. Sí. I com és que has acabat per aquí? Bueno, porque hace muchos años que estoy vinculado con Mallorca, mi mujer es mallorquina, mis hijos han nacido aquí los 3, entonces aquí estoy. Pues no es que te hagi duit el món d'escavall cap aquí, o sí? Bueno, los dos, sí. Los dos, digamos, l'amor y los caballos. Ah, bueno. Que més guapo que això, no? Muchísimo. ¿Eh? Además que la isla es fantástica. Sí. Y ahora eso que le has probado es porque... Esta es una vacuna que sirve para prevenir el aborto tardío en la última fase de la gestación. Ah. ¿Y tú qué fas? ¿Te dediques molt a criar o com funciona això? Hombre, nosotros fa... ara fa de fer... Bé, l'esperança va ser la primera que me van tornar a partir a criar. Nosotros, mon pare sempre ha tingut cavall de cria, sempre ha criat això, però me'l van aturar un parell d'any perquè el tram no anava bé, perquè... No hi havia venta, no... No acompanyava? No acompanyava. Me'l van aturar i ara s'ha tornat a animar un poc i m'han tornat a... Ah, tu tot això també ja de ton pare, no? Sí, sí. Tu ja ho has mamat des de petit, en això. Sí, sí. És la veritat que tot això me ve d'enrere. I què tal? Tu t'agrada més el que et se cria o el maneig? Hombre, se cria m'agrada molt. La veritat que... Triar un bon semental, sí. Això... És una cosa que me motiva, sí. Me fa ganes començar de prest i fer la feina ja criant-los aquí. Uh-huh. Mon pare, per això, té la gran sort que és per ja el millor criador que hi ha aquí a Mallorca i tenim molt bones instal·lacions i crec que ja partim d'una bona base, llavors crec que els feim la feina també el més bé que sabem i crec que ho feim bé i... Home, però he fet el campió l'any passat... Algo bé, segurament, sí, fet, o no? Algo bé vàrem fer, veure, perquè, vamos, un ego que del primer dia en el darrer vam fer... Ha estat tot s'ha estat aquí, no hem donat res a fer. I,
Ara que aixego, aquesta pollineta té 10-11 dies i ara la en Ricardo l'ha de mirar, veurem si ja comença a estar a punt per tornar-la a inseminar. És una pollina fia d'en 4 anys, que no s'inventava que tenim nosaltres, que hi tenim moltes esperances. I la veritat que estem molt contents. És una pollineta que ha nascut molt forta i molt ben feta. Molt ben feta. Ara que veiem aquestes imatges d'aquests cavalls preparats per fer carreres, em ve al cap aquella cançó popular que diu «Carta, ves-te'n i no esperes, ningú que tengui és pas curt. Fes el joc en el cavall que surt en esborn a fer carreres». Fixeu-vos, un cavall ha d'estar estilitzat, bona cama. Cama curta, curt de gambades. Què era un curt de gambals? Un cap curt de gambal, aquell cap petitet, o un animal curt de gambal que feia com a riès. Llavors se va traslladar aquesta idea a una persona curta de gambals, no de cames, d'altres coses. És que és tan ric el nostre cançoner. Bueno, Ricardo, tu deus anar per molt de puestos. Sí. Què t'apareix, en Toni, com cria per aquí els cavalls? Muchísima calidad, lo está haciendo muy bien. ¿Y eso qué es? ¿Puedes evitar cualquier cosa? Sí, esto es para evitar que de patadas. Porque tú, Ricardo, lo ves que no habrás rebut más de una, ¿no? Bueno, sí, un par de patadas, sí. Y normalmente lo pones así un poco estirado, porque sí. Aquella ya no lo firmes, ¿no? No, esta no. No. Ella no tiene un punto de apoyo. Sí, porque normalmente, ella... verás, ahora me pongo en de este lado, entonces con la izquierda no puede claro. Dar patado. Ah, mira. Y ahora me sale un miras todo. Mira, ves, esto... Este es el útero. Ves, esta yegua ya ha ovulado. Ah, mira. Esto... Esta imagen sí. Se llama cuerpo lúteo, ajá. Que es donde estaba el folículo que ha ovulado. Y cuando la yegua ovula, lo que está dentro del folículo, que es el ovocito, que entra en el conducto que se llama oviducto, y allí hay la inseminación de los espermatozoides al ovocito. Allí se va formando el pequeño embrión. Después, al quinto o sexto día, pasa del ovario al útero, aquí dentro. Ah, i se va formant tot l'embrió, se va desenvolupant l'embrió. I tu quan la veus a cego? Està a punt? La veo... No, no està a punt perquè ha ovulado, entonces ya está. Entonces debemos esperar el próximo cero. Ah, vale. Bueno, Ricardo, feina feta, te pareix? Sí, sí, sí. Ahora vamos a mirar otras yeguas, porque hoy hay muchas yeguas para mirar. Sí, sí. Hem d'aprofitar el dia quan venim aquí, eh? Sí, muchas yeguas ahora. S'ha d'aprofitar. I tu, Toni? I que ja la podem mullar, ja. La podem mullar. Ja l'han mirada i... I ja m'ho dirà coses quan l'haguem de dur a casa seva. Vine, vine, vine. El camp, no? Avui en dia no... No m'ho va bé. Xilees, sequera... Productes que no valen res. Però mirarem de conservar-ho. Ué, com anem? Avui som pescovells. M'han dit que he vengut a fer una feina de camp. I una altra cosa que no estic acostumat a fer. Si veniu en jo, ho descobrirem tots junts. Bon dia, com anem? Tu ets en Vicent Palermet. Bon dia, sí. Com estàs? Jo som en Toni. Com estàs? Molt bé. Veig que estàs aquí fent una bona feina, no? Ara acabava. Això és pèsol blanc nano. És que el veig en la fuga més ample, que és diferent. Això és un pèsol, varietat local. Els tenim de tota la vida. Exacte. A casa, a la meva família. Però després tinc blat xeixa, tinc blat mullar roig, ordi blanc, cibada pagesa, sí. Faves... Tens de tot, i tot. Moltes coses. Ben, jo que te puc ajudar en qualque cosa. Allí hi ha una altra aixada, si la vols agafar.
Sí, sí. Tant a voler. Bé, i de... vaig a cercar-lo. Ànimo. Molt bé. Bé, i ben de vora tu per poder anar a parlar una mica. Això de... Està bé. Això de les males herbes que fas, no es quites, ho sol fer... No, no. Amb la xapeta i sí, tal, sí. No? I això de les varietats autòctones aquestes que teniu aquí? Aquí els meus abuelos tenien coses que ho guardaven ells. Tenien safrà, per exemple, tenien aquests plèsols i això. Però a dia d'avui som una colla que tenim afició amb això. Creiem que és una cosa que s'ha de mantenir, no s'ha de perdre, i hi dedicam hores i sous i esforç i penes. Aquí, un fet curiós, quan no trist, és que hi ha diferents... ara tinc una lletuga blava que entenc allí baix. És que mos les va dar en Bartomeu Roques, que vivia just aquí baix. El mateix any que mos les va dar, es va morir, ell. Sí, sí. Però no és l'únic cas, mos han dat altres coses que és que mos les dava, que era l'únic que ho tenia, aquell any es moria. I aquest senyor tenia ganes de conservar-ho, o de qualsevol... Ell ho havia conservat... El conservàs, clar. Encara que siguin l'ànsia o allò on sigui, no? Exacte. Si ara posant per casa he sembrat aquestos i és tota la llavor que jo tinc. No plou. No fa produeix. Res. O venen els bitxos i s'ho mengen tot. N'has d'anar a cercar un altre. Bueno, no passa res. Sí que passa res perquè ja no en trobes. Clar. Això has de guardar un racó. Ara aquí llavors sé que estiguen madurant perquè les torcasses que dèiem nosaltres, els tudons. Sí, els tudons. No se'ls mengin, he de posar una malla aquí damunt. O els he d'arrencar quasi verds i deixar-los secar a un lloc que no m'hi puguen anar els tudons. El que no faig per vendre normalment, només... Només és pel consum de la família. I el teu ofici quin és, si ho poden saber? Bé, principalment me n'encuit d'una hisenda, a Cala d'Hort. Trobes que dins allí hi ha relleus com tu, o més joves que vulguin fer el mateix, o s'interessin per totes aquestes coses? A veure, a dia d'avui hi ha més interès que no hi havia hagut els darrers 40 anys, posem per cas. Ah, sí? El que passa que també hi ha una ruptura generacional, així com fa 40 anys. Tu aprenies dels teus pares i dels teus majors. Exacte. Ara hi ha molts que es volen dedicar a pagès, però que els seus pares ja no en tenen ni idea. Els seus majors ja són morts, potser tampoc no en tenen ni idea, perquè ja es havien dedicat al turisme o el que sigui. Una altra plaça de feina, exacte. Però, com a mínim, ha passat de ser una cosa que la gent se n'enreia. Si era molt llunyana, ja és més a prop. Digueu. Ara és una cosa que es valora. Exactament. És tenir un hort, fer feina en el camp o així, es valora, cosa que no s'havia valorat mai. Som que quan tu pots fer realitat de quan ets ben jove i això, i que te donis ple de poder guanyar aquesta carrera tan bona, és espectacular. Soc en Sebastià Pastor. A Santa Maria n'hi ha molt de pastors, eh? Soc mestre jubilat, fa 5 anys. No havia fet de pagès, soc fill de pagès, però no havia fet estones de pagès. Tot el que... ara tot el que me'n cuit era mon pare. I, en certa manera, procur conservar el que mon pare s'ho va haver de suar i va haver de fer molta de feina per aconseguir tot això.
i procur fer el que puc per conservar-ho. El camp, avui en dia no m'ho va bé. Xilees, sequera, productes que no valen res, però mirarem de conservar-ho. Men, trobarem menys i pren això. Avui, com que hi ha humitat, hi ha menys perill de pegar foc. A part, no pots anar a llogar, no pots anar a fer segons quines coses. I he dit, aprofitaré. Loca, això està molt banyat. L'important és que partesqui, no? Fins que vaig a semestre, jo feia feina en el camp. En l'estiu i tot, me llogava per cuir meldes, per guanyar per comprar-me llibres i pagar-me la matrícula i tot això. Vull dir que feina de jovenet sí que n'hi ha fet. Ara, llavors, quan ja vaig a semestre, ja no tenia temps. Això és d'oliveres, que he fet el que els surt, els ulls que els surten, i llavors és un poquet assecallades. Ara d'anar a l'alerta no creiem de set ses. Per tant, sempre a favor del vent, que no te vengui el vent cap a tu. Aquesta finca, no vull dir que estigui abandonada, però en la sequera que hi va haver el 2010-2012, que hi va haver una gran sequera, doncs tots els maldets van a morir. Pràcticament ara només queden garrovers. I he sembrat un parell d'oliveres aquí dalt. Més les oliveres que ja hi havia d'antic. Això és un talaiot, que és el que dona nom en aquest puig, que se diu la talaia. Diuen, que els orígens de Santa Maria se troben per aquí i se troben a la zona aquesta de Santa Orella. Això d'aquí és Santa Orella, no sé si ho veus. Això d'aquí de les fontanelles. Per aquí trobaren restes ceràmiques i també trobaren tres plaques de bronze que per ell que són d'origen hebreu. Diuen que si és origen de Santa Maria estiria per aquí a redalt, donat l'altura que hi ha, donat el que domina, supos que aquí devia ser on se devien amagar o refugiar, quan hi devia haver que els encalçaven o els atacaven o algo així, no? Men, Vicent. A més de tota aquesta feinada que fas i tot això, quines aficions tens? L'únic que faig, a part de fer de pagès, és fer teatre en el grup de teatre d'Escobells. Ah, sí? Ei, ja fa un grapat d'anys. Quina esborratja de papers que has fet? Xxxt! Calla. I què passa? Que no saps que anem d'incognito. Però si aquí no hi ha ni el gat.
I ara aquí tenim Esperança Mar, que és el que va guanyar l'any passat el Gran Premi Nacional. I aquest jove és en Miquel Mestre, que és el jove que l'entrena i és que la va manar i això. Bona, Miquel! Com estem? Com anem? Molt bé, vosaltres. Tu ets el que vas manar aquell xeigo, eh? Sí. I has passat amb vostè, o no? Hombre, és una cosa sensacional, un somni. Un somni que quan ho pots fer realitat, de quan ets ben jove i això, i que te donis ple de poder guanyar aquesta carrera tan bona, és espectacular. Amb aquest xego tu esperaves arribar aquí on heu arribat? Amb aquest xego, de dia que va néixer, li vaig veure algo especial. Que passa? Que el camí ha estat molt... Hi ha hagut molt de clot dins el camí. Sí. Hem topat molt de problemes i, en el final, per el destí no. Va néixer per guanyar aquesta carrera i ho van aconseguir. Què vol dir? Que ha tingut molt de problemes? Sí. L'únic que ja el dia que va néixer ja va estar dos dies que no em mamava bé, ja va ser complicat. Llavors, quan la van amaregar també, quan la van amaregar en el xulqui, no sé el motiu, era molt esquiva. Esquiva vol dir que pegava coses, era com un negoci salvatge. Tenia molt de caràcter. Tenia molt de caràcter i inclús hi va un entrenador que me'l va... Tu ja has posat, Toni, a les hores, cotons. Sí, això perquè no... No vol que senti el que deim. Vagi més tranquil·la. Ah. Perquè vagi més tranquil·la, Sego, perquè... No, per renou, sí, que vagi centrada en el que ha de fer. Exacte, en la feina i en el que ha de fer. Com és la vostra relació? Molt bé, com a propietari i manador. No, jo i en Toni no som com a propietari i manador. Jo crec que tenim una amistat molt grossa que se converteix com si fossin germans i gràcies a tot això hem pogut fer que tot sigui possible i que tot s'hagi aconseguit. Oh, que tot, bueno, sí. I això, que molt bé, molt bé. És com si mos coneixem de tota la vida. Ja vam tenir, el primer cavall que vaig tenir jo ja ho vaig tenir amb en Toni. Ell m'ha apoyat i vam comprar un cavall. Bueno, millor que mai vos deveu estar plegats, no? Hombre, qualque dia també mos enfadam, però... Ah, sí? Que dius? Però... Després mos estimam. I en Toni, amb aquella cara de bon home que té, perquè no s'ha d'enfadar mai? El pareix. Tu pares? Un perdedint, com que fes, sí. El pareix. Perdedins? Sí. Ha dit que s'enfada perdedins? A vegades això és el pitjor, això és el pitjor. Que s'enfada perdedins. Però suposo que també deu dir molt la feina feta vostra, o no? Hombre... Tant ser d'Antoni com a criador, i la teva com a manador i entrenador, no? Hombre, un petit fallo te deixa de córrer un gran premi, una carrera bona, un petit fallo d'un entreno d'un dia antes, un allarrotament, per exemple, muscular, un animal, un antes de la carrera ja te fot tot el gran premi, tots, saps? I has de tenir molt de vista. Toni, tu t'animes, cal que pica, manar, o no? Ara sent que en Miquel no... No. He trotat poc. Sí. Antes sí, antes trotava, inclús he arribat a manar, això. Has arribat a competir, això? Sí. Ja ho deixes en mans d'en Miquel. Sí, ho deixes en mans de professionals. Perquè se'm m'agrada guanyar i si no hi pujo un bon manador, no... Que has dit? T'agrada guanyar? M'agrada guanyar. Ja t'ha tenia un bon manador. Però això és bo, eh? Que t'agrada guanyar. És així. Per fer el que va fer que aixego... Han de ser molt bons, molt bons, i has de fer molta feina d'enrere perquè té molt de caràcter i no és un ego de dir no, hem guanyat el gran premi, però s'ha guanyat perquè ell era fàcil, això no, això és tot el contrari, que això l'ha guanyat per lo especial que és, saps? És un ego super especial, super de motors, super de velocitat, super de tot. Ara vol sortir. Ara que veiem com col·loquen els guarniments en aquest cavall, no per anar a llaurar, sinó per anar a córrer, em ven al cap aquella cançó popular que anomena tots els guarniments que necessita un cavall per anar a llaurar. I diu així, per llaurar s'ha de mester, rea dental i cameta. Jo et doré el destaleta, la talera i el retaler. Mentir, espigó i aixenguer, i llongues pels mums regir. Morral, ho eres coixí.
jou, camelles, collades, el rastell i escorretjades i llentures per junyer. Després d'aquesta cançó, tal i com va dir aquell entrenador alemany, no fa falta dir res més. Miquel, que ja tenia ganes de sortir. Eh? Tenia ganes de sortir. Tenia ganes de sortir, la variante. Miquel, i mero manco, quantes voltes feis? Fèiem un 40 minuts de jogging cada dia, un 40 minuts. Ja n'hi ha, eh? Vas ben acompanyat amb aquesta lata? Bueno. Això se diu. Això és equipo, això és equipo. Miquel, com ha anat la cosa? Molt bé. Aquest xero sempre va bé. Li agrada molt sortir a passejar i fer la feineta. I... Deu passar un gust, eh? Fa segur, perquè és un ego hiperactiva i molt nerviosa i quan surt passa molt de gust de sortir. I què anava a dir? I que ha de tenir un cavall de trot perquè sigui un bon cavall de trot? Altura, cama llarga... No, això no vol dir res. Això no vol dir res? No, un bon cor i un bon cap. Un bon cor i un bon cap. Tot l'altre, vosaltres l'ajudeu, eh? Sí, sí. Ho proveu vosaltres. No, ell ha de néixer que serveixi i que tingui i tal, però després, quan se deixona tot, se resumeja tot i perquè faci la diferència, ha de tenir un bon cor i un bon cap. I un bon venedor. Bueno, el venedor hi fa molt, però si no t'hem vist, això és com un cotxe, si jo i tu fem una carrera i tu ets en Alonso, I dus un panda, jo duc un Ferrari. Bueno, sí. Te guanyaré, o no? Sí, perquè anar a l'Onso malament duc un Ferrari, avui en dia m'apreia que també li guanyaries. Però a mi, I un venedor que ha de tenir? Un bon venedor? No, molta sang freda. Endivinar moments de la carrera per saber quan t'has d'envestir, endivinar-los. A vegades t'equivoques, però hi tenir molta sang freda i si falles un dia a una carrera, cinc o altres, no t'ha d'influenciar per altres carreres. Has de tenir sang freda, molt de sang freda i molt de temple. Vosaltres formeu un bon equip? Sí. Així m'agrada. Ara bé, que ja acaba aquesta lota, què fem? Anem a replegar i a fer net un poc els animals. Això m'ho fa bé. Perquè jo vos aniré a darrere com ses endolades. I tot això és nostre. Màquies de remellet, xical, tot és nostre, això. Jo faig la sort. El meu fill dona molta culpa. No? I jo faig sort perquè ell no ho sap. Ell li vau. Males herbes, aquí. Vicent, a més de tota aquesta feinada que fas i tot això, quines aficions tens? L'únic que faig, a part de fer de pagès, és fer teatre en el grup de teatre d'Escubells. Ah, sí? Ei. I això? Ja fa un grapat d'anys. Molt bé. I ara estic pensant que avui de tarda hem quedat per fer un assaig, que hem de preparar una obra nova, i tu, que no estàs molt enfeinat, mos podries fer el paper d'en Curt, que avui s'envia d'anar a pescar i no pot venir. I tu t'ho podries estudiar. El seu paper, trobes? Sí, per d'aquí a la tarda et sobra temps d'haver-te l'après. Hem arribat al cap, deixa fer, no acabis més. Va, ja. Estudia't això i jo me'n vaig a esmorzar. Jo quedaré aquí estudiant. Tu estudia. Ah, vinga.
Aquí comença bé, s'obre aquesta, diu. Bon dia. Poseu-me en un de tinta com el meu amic. Això és molt bo. Bon dia. Bon dia. Que me podeu posar un tinto com és del meu amic? Ah, sí, sí. Ara me'l duré. Quina esbarratge de papers que has fet. Xxxt. Calla. I què passa? Que no saps que anem d'incognito. Però si aquí no hi ha ni el gat. Has duit els sous? Sí. Voldria estar molt segur, però si se multiplicaran perquè he hagut de vendre el pis i no voldria quedar-me sense resa. Tu has canviat els bitllets per duros de plata, així com te vaig dir? Sí que ho he fet. Per cert, m'ha dut una feinada i n'he perdut molt de sols en el canvi. Perquè duros de plata n'hi ha molt pocs i van molt cars. Tu no t'apuris, que aquí tens una cabeça pensante. I de cada real en farem un duro. I com ho farem? Però si t'ho he dit més de 100 vegades. I dai una vegada més i no es tira malament. Ja et vaig dir que els pagesots aquestos els ha tocat la loteria. I nosaltres mos hem de fer en su bitllet. Mos farem passar pels funcionaris que els han d'entregar sous i com que els pagesos aquestos no saben de números i aquestos que són de Can Esgarrat ni números ni lletres, tu pensa bambus ben bambus. I jo que hi guanyi aquí, perquè no ho tens gent clar. Nosaltres els entregarem els sous d'espís i ells mos daran el boleto que val 100 voltes més. Però creus que es fiaran de nosaltres? Tu deixa'm anar jo davant, que ja tens idea feta. Però encara no entenc com he hagut de canviar els sous en duros de plata. Mira, perquè aquests pagesos són molt atreçats i ells no coneixen el valor de sous en paper. Ells només veuen sous amb moneda, plata, pesats, que fan remor i es poden comptar. Tu deixa'm anar allò davant, fia-te'n, que anirà bé. On hi anam? Anar a mi, anar a mi. Bé. Adéu, mestre. Ah. Vos apuntareu un escompte? Ah, sí? Que en teniu de compte? Sí, ja tornarem. Ai, ja ho apuntaré. Vagi bé, adéu. En salut. No importa que sortiu ja, perquè hem anat... Queda molt bé. Molt bé. Toni, contratam. Què dius, eh? Sí, sí. Ho has fet molt bé, que et contratam. Estic content de que quedi bé i tot això. Sí, sí. Molt bé. Mira, ell és en Vicent Ribas, però tots el coneixem per ITE, i ell en Joan Josep Guasc. Sí. I com va néixer tot això? Mira, va l'any 81, 1981, el capellà del poble, en Pere Llorenç, que ja és mort fa temps, volia, mos va demanar que li ajudàssim a muntar les festes de la segona patrona del poble, Santa Teresa. Sortiren tantes idees que en comptes d'un dia de festa en fèrem una setmana. Bé, i la temàtica que empleeu per totes les obres sempre és més o menys cosa mateixa, els seus costums o aquestes coses? Sí, so, fem obres costumistes. I la d'aquesta obra? Aquesta obra en concret, mira, aquesta la vàrem fer també tots junts a base de... voltant d'una taula. Són dos pagesos, dos senyors de vila, que es passen per de molt llestos i volen estafar uns pagesos que els hi ha tocat la loteria. Resulta que els pagesos llegeixen Le Monde, en francès, llegeixen el Herald Tribune, llegeixen el New York Times i el Financial Times, i saben de tot, escolten música clàssica, llegeixen, juguen escacs. O sigui, és una família pagesa poc normal. Quan se'n van allà, com que el camarer resulta que és el fill de la casa dels pagesos, entès tot el que anaven aquells dos per estafar-los, va a casa de córrer a casa seva família i els diu que els venen a estafar. Ara ja fas spoiler, eh? Sí. Ah. I a partir d'aquí, bueno, valdria la pena veure-la. Que no farem spoiler. A partir d'aquí, valdria la pena. D'aquesta manera de... d'adaptar-les en general en el món rural eivissenc dels anys 30, 40, 50, normalment,
Clar, sí. Ja hi ha unes generacions que hi connecten directament, no? I a la vegada volem enganxar les noves generacions per mantenir els costums, que és el que deia en Joan Josep, que és el nostre interès. Tenim ja tot un club de fans, que hi ha gent que una obra la veu 7 i 8 vegades. M'ho segueix per tot allà on anem, i llavors ens diuen, això que heu fet avui l'altre dia no ho vau dir. Exacte. Bueno, i tal, això, estic molt content que passeu això. Vos desig que vos vagi molt bé, que vos escolti molta gent, que vengui a veure les obres que feis. Sí. Gràcies. I jo, si puc, he de venir a participar a qualcú. Oh, i tant, com hi participo. Mal ni sigui d'espectador, no? No, no, molt bé, molt bé. Estan tots convidats. Moltes gràcies. Tu què ets, socorrista d'aquí? Sí. Eh? Sí. Opa. Opa, bones, bones, bones. Bones, nin. Gràcies. Bueno. I això ho dius molt bo per ell, no? Sí. I dalt. He collit un pont de lluert per fer sopa de saquers. Jo soc la Maria Lía Ferrial. Me diuen de Camp de Dollar i tot. Però la pell en el foc, hi posaré saquen, de parc, un pont de saïm. Aquesta queren era de parc, la xuguer de Mantresca, l'on va dur la fia, que va anar matant-se el dissabte. I l'altre jo la tenia. La taparé, per què? No sé si caurà amb aquest vent. Això està ben sofregidat. Grells, llobert, tomàtigues, ais... I llavors, quan estigui ben sofregit, ho faré bullir la cal. Els bous, aquí. Els bous, aquí. Se tira. Eh? I tot això és nostre. Màtiques de remellet, la clau, tot és nostre, això. Jo ho faig sort. El meu fill dona molta culta. Eh? I jo faig sort perquè ell no ho sap. Ell li vol. Això és com més sofrit posa i més bones són les sopes. Això pot ser que la dèiem aquí. Per les matances, per dinar solíem fer sopes. Fèiem matances, entens? Ara ja s'ha perdut molt això. Com un temps fèiem... De matí, al vespre ja ho preparàvem els diantes de les sopes. Ara per fer això. Colorat. S'ha domat bé. Pelades per posar-hi també en el sofrit. Llavors obert. Són comides nostres. I es plantell tot es fet nostre. Ja el tenen anat. Sembran guany. Però ara en sembran poques. Però tenc una nebola que en sembra moltes, tia, me fareu. I la hi fas. Per tenir-ne de les classes que nosaltres volem. Són que molt de pit si els compren, te venen el que tenen. No te venen les que demanes. Però no, jo ara vull poques, que ja he de fer. He de fer massa feina. Ara hi tiren el grell. A la domàtia, eh? Les sopes les fan bones, els jugartais, i jugart, i grets, i això. Això és verdura de temps, ara. Cada dia venen. La filla fa feina sota, que llum major. I fa feina amb ella, eh? Fa 30, més de 30 anys. Que hi fa feina. I la nina, la neteta, el mestre d'escola, i enguany fa feina a Sineu. I si mos li ha anat bé. Hombre, ve a dinar cada dia. També tenim un netet. Un netet, però fa més de 100 quilos, no? Té 25 anys. Fa feina, bueno, un camió. No li va, no va voler estudiar. Ara això s'haurà d'estar 2 minutets.
I llavors ha de durar el brau a dins la cuina que bullir. Llavors on està sofregit, l'he posat de dins, que bulli una estoneta. Perquè ha de prendre el gustet. Ha de dur-se cal. Posaré la greixonera de la cal aquí i posaré el sofrit de dins. I avui posem el sofridet. La cal tota sola no té mèdit. És el sofrit que feien, que té mèdit. Ara esperarem que bulli un poquet, perquè això no és ben cuit en aquesta verdura. Les xopes, em té un poquet de tant de cortí, per donar-li gustat. Ara hi poso el brau per escaldar les xopes. Ara aquí hi posaré sopes. Això són 300 grans. Les vaig comprar ahir perquè dic que així seran més aixutetes. Les vaig estendre dins un ou. Pot d'oli. Ara t'ho posant. Verdura, una capa de sopes he posat. I verdura. Ara t'ho aniré a posar sopes. Les sopes així, medi, de xoli. No me ballessin ni boi en què. Antes anàvem a Montuiri, però llavors m'ho dit se va canviar. Però és perquè sé que ve, sé que mor d'un, el jove, té 73 o 4 anys, només, entera. Se va saltar per a ell, són més joves que nosaltres. En Joan me xoca, perquè em ve qualcun i diu aquell deu ser tan bé que nosaltres, dic, no n'hi ha cap. No, som els més vells. El que no els deim, però... que aquesta etapa va ser petita. Li posaré un poquet. Els veus ara. Veu com queden. Ara les colarem perquè si el brau no va bé amb això. Són sopes xeques. Si hi ha brau, no són sopes xeques. Au. Jo crec que ja estaran bé. Ara he fet les sopes i espero que vos hagi agradat i que vos agradin les sopes. Eh? I això és el que solíem fer per les matances. Ara, idò. T'estableix i sabreu si són bones. Això és el que hem fet. La frescor i l'agraït que és haver sembrat aquella lletuga i poder-la recollir i poder-la menjar no té preu. Els nens aprenen a veure d'allà on venen les coses realment i poder regar aquella planta i veure amb el sol i que una lletuga no està a una estanteria d'un supermercat, sinó que aquella lletuga ha estat 3 mesos a l'horta o 2 mesos, depèn de l'estació de l'any. Toni, quina cosa fas? Ja ho veus, rei. Quan res, aquí ven voltes que baix. Aquí ningú us ha de passejar, eh? Aquí ningú us ha de passejar. Ara ven amb en Miquel. Sí. A veure si ego. Ja ho deu ego, eh? Un guany, si la tornau a treure, guanyareu. Sí, home, en guany no pots córrer, gran premi. Tu corres un ego un any més jove que ella. Ah, i per què no pots córrer? Perquè això només són animals de 3 anys. O sigui, un gran premi se pot córrer un pic en sa vida, un animal. Ah. Que són un animal sempre de 3 anys. Que n'hi caben un parell de cavalls aquí tan mateix, o no? Sí, n'hi caben 6. Sí, era un molt jove,
Ja ho vaig fer amb la idea de fer-ho gros, perquè tenien bé un bon rodar, perquè també penso que roden molt i se carreguen un poc, i vaig fer el més gros que vaig poder. I què hi poseu? Arena, aquí en terra? Sí, això és un material, si diu marmolina, és un material que no torna fort i no fa por. És un material ideal per aquest modi. I aquest cavall, què va entrenar? Aquest cavall ara va fer natació. A fer natació? Sí. Jo això ho vull veure. Oh, vinga, no m'ho vull perdre, això. Oh. Tu què ets? Ets socorrista d'aquí? Sí, sí. Eh? Sí. I això és molt complicat, fer entrar un cavall per primera vegada a un puesto així? Sí, si no estan habituats, sí, perquè se senten un poc estranys, veure l'aigua que això. Però una vegada entrat ja... Això ja tot està. Sí, això tot és... Sí, això és escola, tot. La tinc a fermar. Això aquí, per la cua, perquè no se'n vagi pel vent. Ah! Perquè si ent... I li ferm la cua, s'atura. Ah, amigo. I així, si no li ferm, sortiran tot d'una. No m'haurien de ficar nosaltres dins d'aigua, sí? No, està fresqueta. Opa! Opa, bones. Bones, nin. Gràcies. Bueno. I això li és molt bo per ell, o no? Sí. No, li ha agradat, aquest? Sí. Hop. I ara aquí què el de fas? Perquè sí, ara... se moguin un poc. Sí, fan un poc d'exercici dins la piscina. Així no carreguen tant les articulacions i... I bueno, i va. Ara aquí no toquen terra, ell. No toquen terra. Ja són 4 metres i mig de fondària que hi ha. I fan diferent de musculatura. I tot juguen en somorro. Sí. I com que pit, t'ha tocat entrar... No. O que t'haguin tirat? No. Nosaltres sempre quedem aquí darrere. Sí? Sí, no. Ja fa temps que toca i ja... Ja sortim. Obvio. Ja sortim amb bones. Up. Bones. Up. Up. Ara, bueno, up. Està cansat, eh? Sí. Fa exercici. Ah, bueno, bones. Bueno. Què tal ara el banyito, mestre? Ai, llevarem la cua. Bueno, up. Un èxit. Val. Bueno. Vale. Up, bones. Up. Ah, anem a aixugar el loc. Ah, vinga. Això serà el teu cavall. Aquest? El cavall és el cavall de tot, el diré. Sí. Deu ser bon lot, o no? Tots els lots volen aquests. Sabrem per muntar aquests. Sí, ja ho som com un poc el lot, eh? Li diuen Pinto. Pinto. Pinto, tu ja m'ho hem de dur bé, eh? Com has de tomar. Soc en Miquel Rodríguez, tenc un hort a casa i tenc una petita empresa que me dedica a crear i a dur el manteniment d'horts a cases particulars o empreses. En aquest cas, avui, estarem a l'hort de casa i sembrarem un parell de cols i lletugues. Avui ja sembrarem cols, que és un darrer mes que jo considero bo sembrar les cols, perquè després ve la calor i s'han espigat molt aviat i fins al juliol, que és on se volen sembrar les cols, ja no en tornarem a sembrar. Ara sembrarem, per exemple, col de Cadell i també sembrarem col floris i bròcols. I ara vos explicaré les diferències de les fulles de les cols, que és aquesta, veus, que és una fulla molt redona. Aquesta és la del bròcoli, que són ben menuts, que la fulla no és tan redona, fa com un zig-zag i sempre té aquestes dues fulletes a baix. I després tenim una fulla de col flori, que és més llarguera i també té puntetes. Veus? S'apareix un poc a la de col, però la de col és molt més redona.
Nosaltres ens dedicam a muntar horts a cases particulars o empreses i ajudar-les a assessorar i que puguin dur el manteniment, ells o nosaltres. Ja fa uns 3 anys i mig que vaig crear Hortus Domi i ara ja hem muntat uns 55 horts i ara mateix en manteniment en duim 33. Tenim horts de les empreses, per exemple, tenim la fàbrica Ramis, Pep Escobar a Santa Maria, també tenim una peluqueria Mairata a Pòrtol i després també tenim escoles. És el meu hort, l'hort de Can Nostre, i aconseguim ser autosuficients amb el que serien verdures i hortalisses, llevat de fruita, per exemple, que la idea és poder ser també el dia de demà, però encara no. I d'aquesta manera doncs, aconseguim doncs, poder sembrar cebes per guardar, després tenir cebes tot l'any, ais també, fins i tot en quan varen sembrar ja mongeta pinta per poder tenir després per fer llegum nosaltres i a poc doncs, vaig sembrant altres varietats de plantes com per poder ser això, el més autosuficient possible. La PA en aquest cas és un mulching i ens serveix per poder protegir a l'estiu sobretot de l'evaporació de l'aigua que se pugui perdre per passadissos i en el cas de l'hivern perquè puguis passejar per l'hort sense posar-te fang per tot i que no germinin tant les males herbes. En aquest cas, si vols fixar-ho, també tinc de l'antihierba, ¿vale? Perquè hi havia vinagrella i la vinagrella és molt difícil d'erradicar. I la vaig posar, la idea meva és d'aquí un parell d'anys poder-la llevar, perquè ja s'hauran desaparegut, s'hauran cremat les arrels segurament i les poques llavors que hi pugui quedar, i deixar-ho descobert en paia també. Vaig tenir el meu primer hort i va aparèixer una experiència tan fantàstica que vaig dir, he d'ajudar que la gent pugui tenir un hort a casa i ajudar-los a ells a poder gestionar, perquè avui en dia, amb els temps que se té, que tothom fa feina i té poc espai i poc temps per dedicar-li, doncs, convendria que hi hagués algú com per poder-los ajudar. I d'aquí a un dinar familiar va sortir la idea i aquí estem. Encara que només sigui per poder cultivar un parell de verdures que puguis tenir aromàtiques per poder ajudar en el teu hort, és a dir, la frescor i l'agraït que és haver sembrat aquella lletuga i poder-la recollir i poder-la menjar no té preu. I jo crec que a més, amb els nins aprenen a veure d'allà on venen les coses realment i poder regar aquella planta i veure amb el sol i que no lletuga no està a una estanteria d'un supermercat, sinó que lletuga ha estat 3 mesos a l'horta o 2 mesos, depèn de l'estació de l'any. Qualsevol persona podria arribar. De fet, jo no vaig començar estudiant això amb el meu primer hort, després sí que m'he format, he estudiat, he fet cursos com per poder-me formar, però vaig començar de zero a disfrutar un poc. Per això nosaltres, en el meu cas, volem ajudar les famílies i la gent que pugui tenir sense saber anar i en el principi nosaltres hi anem un pic en el mes amb ells, a lo millor, perquè ells aprenguin a gestionar tot, depèn de l'estació, fer la rotació de cultiu, el mar de plantacions i tot això, les sembres escalonades, perquè ells a poc puguin anar aprenguent. Pues, i aquí sembrarem ara lletugues, la tanda d'aquest mes. Aquestes d'aquí estan sembrades del mes passat i ara sembrarem la nova tanda. Com podeu veure a l'hort, pues, tenim varietat de tot tipus de verdures, menys quantitat perquè estem ja d'una família particular, però molta varietat per poder tenir pues, això, la gelera sempre plena de diferents tipus de vegetals i d'hortalisses. Tenim pues, des de faves, a pèsols, a cols, i ara aquí pues, estem sembrant 2 tipus de lletuga. La lletuga meravella i la lletuga francesa. Enguany una de les coses que més ha afectat en els horts, perquè les plantes han espigat amb gran facilitat o perquè han perdut la flor, han tirat la flor a la planta per protegir-se, han estat canvis de temperatura bruscos que hi ha hagut. D'estar a menys 2 graus a les 6 de matí, està a 20 graus a migdia. Això afecta molt a la planta, ja que la planta no se pot moure, i el mateix dia està sofrint un canvi de 20 graus de temperatura. I la planta per protegir-se, el primer que fas, en el cas de les lletugues i de les cols, és espigar per poder treure flor el més ràpid possible per poder fer llavor. I les faves, com que tenen molta quantitat de flor, en el cas que jo he trobat enguany en els horts que duim, és que han perdut molt la flor enguany per estrès.
Les lletugues, en aquest cas, sí que són bastant delicades. Per això m'agrada sembrar Maravilla de Verano, que és la planta que tant a l'estiu com a l'hivern, tot l'any, la pots sembrar i aguanta molt bé o canvis de temperatura, els estrès per hibridació, per excés d'aigua, poca aigua, tot això, aguanta molt bé els canvis. I una de les coses importants que hauria de tenir tots els horts que poguessin fer-ho per l'espai és una banda d'aromàtiques i de flors, poden ser comestibles o no, perquè ajuden a que els insectes beneficiosos de l'hort i els polinizadors puguin venir a viure en aquesta zona. I en el cas que tinguem una possible plaga o un problema a l'hort, que ja estiguin aquí visquent com per poder atacar o a crear un equilibri natural d'insectes. Fa i contra bé muntant molt més horts, més que res per veure una Mallorca més verda, on quasi totes les cases particulars puguin tenir el plaer de poder cultivar les seves pròpies verdures, o encara que siguin això, el que xerràvem abans, aromàtiques, no? Com per poder disfrutar una mica de la terra i que els nins, sobretot, aprenguin a viure, que per jo crec que és una cosa important. Bueno, això de bonança bé, que nosaltres tenim negoci a Manacor, mon pare i ma mare, i pues, clar, l'any 60 varen venir els tractors i varen venir altres coses, i molt passant, i de Antoni, no te comprem pus, el cavall, el mul, el somera, perquè no comprem tractor, i tenim molts animals, i van partir cap així. I els vam partir a llogar els estrangers. I la vam encertar. Sí. Eh? Jaume, per aquests dos cavalls. Eh? Tinc una sorpresa, tinc gana. Sempre estan a punt. Vinga, anem a menjar un bon bistec que tenen al restaurant que tenim nosaltres, vale? Ah, sí? Sí. Vinga, això és un 10. Això serà el teu cavall. Aquest? El cavall és el cavall de tot el disseny. Sí. Deu ser bon lot, o no? Tots els lots volen aquest, sabrem per muntar aquest. Sí, jo som com un poc el lot, eh? Li diuen Pinto. Pinto? Pinto, tu ja m'ho hem de dur bé, eh? Com has de tomar. Oh, tranquil, home. Vam, jo som... De poc peu aquí. Adéu, jo no... No hi arrib. Ai, un, dos... I tres! Jo agafaré l'abuelito. Això és l'abuelito? Que vegem més bé que en el ranxo. I se porta bé, o no? Sí, putes. Ho han fet tota la vida. Sí? Sí. I ara m'ho anem així cap al restaurant? Ah, així anirem. Què dius? A on és això? Sí, a un espectacle, això. Suposo que no mos toquen els cavalls, no sé. No, tranquil, no paix pena. Són de fiar per aquí. Sí, sí, sí. Hi ha bona gent aquí que va millor. Ah, vinga, jo. On era, Toni? Ah, bé, bé. Pues era en gust de dinar aquí, home. Hi ha un bon tinglado muntat aquí, sí. Tot això també és bo, això de la família. Sí, sí, sí. Ja hi sobrem per aquí, si te va bé, no? Perfecto. Bonanza, eh? Tot és bonanza, tot va relacionat aquí, eh? Tot va lligat. Què tal, Jaume? Com ho venim? Buah, aquesta carn és brutal, eh? Sí, eh? Ja es prova que és d'aigua ara. Aquí sí que passarà el gust. Ja se nota només este aró, eh? Que com mantequilla. No em porta ni té, eh? Espectacular, que sí. Brutal. Què tal, l'altre? Te trobeu bon, això? Ja, home, te presento a mon pare, que era fundador de tot el que envia. Sí. Molt de gust. Però el meu, que vol dir. Te vaig posar tele, molt. Sí. I te vaig veure també l'altre dia, els uruguers. Ah, molt segueixes. Esquenet, sí. Esquenet, tots els fills que van ser esquenet el veig. Sí. Això m'agrada molt, el programa, de gent mallorquí. M'agrada, jo soc molt mallorquí. Sí. Bé, i d'on ve tot això de bonança? Bueno, això de bonança ve que nosaltres tenim negoci a Manacor, mon pare i ma mare, i pues, clar, l'any 60 varen venir els tractors i varen venir altres coses, i molt passant, i de Antoni, no te comprem pus, el cavall, el mul, el somera, perquè no comprem tractor, i tenim molts animals, i van partir cap així. I els vam partir a llogar els estrangers. I els vam encertar. Sí. Eh? Em van arribar a tenir
més de 20 anys tenien 100. 100 cavalls? Entre aquí i Cala Ratjà, en tenim a Cala Ratjà, també. I vàrem posar, bonança, perquè aquesta sèrie estava en fama en aquest moment. Sí. Estava a tope. Tothom mirava bonança, tothom. I jo vaig dir, vaig ser jo que... De poder bonança. Dic, no, has de poder en castellar. Dic, no, podré bonança que en castellar, si què, però... I vaig poder fer el que vulgui i vaig poder bonança. Ja ha anat bé. Ha anat molt bé, i després ja en el restaurant també li van poder bonança, i això és tot. I d'Antoni, tot el que sap Antoni, és molt gràcies a vos i de... Sí. Això m'ho va ensenyar mon pare i el padrí, i jo els ho he ensenyat a ell. I d'això, l'únic que se mereix és un bon brindis, per vosaltres, per vosso predir, per esteu predir, i que tot vos va així de bé. Salut, que segur que ho anirà. Molt de gust, molt de gust, us vols saludar. I a tots vosaltres, fins dijous que ve.